és l'Hospital de Terrassa aquest matí. Avui s'han presentat les noves instal·lacions de radioteràpia oncològica al centre sanitari. D'aquesta forma, els pacients de la comarca ja no hauran de desplaçar-se fins a Barcelona. Ara podran fer el tractament a Terrassa. Aquest matí, el conseller de Salut, Boi Ruiz, ha visitat aquest nou servei i ho ha fet acompanyat de l'alcalde, Jordi Ballart. Unes instal·lacions que garantiran l'assistència a gairebé tots els pacients del Vallès Occidental. Bona nit. Aquesta ha estat una de les imatges que ens ha deixat la jornada. Però, com és habitual, aquest dijous tenim altres notícies destacades. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els autobusos ja circulen pels carrers Galileu i Arquímedes en motiu de la Festa Major. La Rambla està tallada al trànsit fins dimarts a les 6 del matí. Un equip d'investigadors de la UPC dissenya un mètode per trobar l'ordre dins els sistemes caòtics. El descobriment es pot aplicar a la neurologia i la geologia. Minyons i Castellers de Terrassa fan una crida a la participació en la jornada castellera de Festa Major. Aquests dies, les dues colles terrassenques fan els últims assajos abans de l'actuació de diumenge. L'Hospital de Terrassa disposa de noves instal·lacions de radioteràpia oncològica. Són més de 2.000 metres quadrats destinats al tractament del càncer. D'aquesta forma, els pacients de la nostra comarca ja no hauran de desplaçar-se fins a Barcelona. Els malalts de càncer de la comarca ja no hauran de desplaçar-se fins a Barcelona per rebre tractament. Les noves instal·lacions del Servei de Radioteràpia Oncològica de l'Hospital de Terrassa, visitades aquest dijous pel conseller Boi Ruiz, entre altres personalitats, garanteixen l'assistència de gairebé tots els pacients del Vallès Occidental. Només continuaran anant a la ciutat comtal els nens i els casos d'alta complexitat. Més de 2.000 metres quadrats que compten amb un TAC específic per fer el diagnòstic i dissenyar el tractament i dos acceleradors lineals amb prestacions tecnològiques d'alta gamma. El primer aparell va entrar en funcionament al novembre i el segon ho farà després de l'estiu, quan s'acabi la seva calibració. Cada aparell tractarà fins a 500 pacients cada any. Hi ha reserva d'espai per un futur tercer aparell. Aquests dos acceleradors se sumen als altres dos que ja tenia l'Hospital General de Catalunya i que només assumien el 60% de la demanda del territori, 1.000 pacients per any. Es tracta, segons diuen els responsables, de sumar capital humà i coneixement per treballar en xarxa, millorar el servei i fer més sostenible el sistema català de salut. Aquesta obertura dels serveis, aquest compartir serveis, això que li diem aliances estratègiques, crec que és el camí per fer més sostenible el nostre sistema, amb independència de la situació econòmica en la que ens trobem, més sostenible des del punt de vista de resultats econòmics, més viable i sobretot més ètic. Estem en moments complicats, que s'han de redefinir els models, que hem de treballar per quadrar els números, però sobretot penso que hem de treballar també per preservar les persones, per preservar els valors, que no són altres que el dret a la salut i que la igualtat d'oportunitat. Els aparells permeten irradiar amb precisió únicament les cèl·lules malignes, augmentar-ne la dosi i preservar el teixit sa. Els metges diuen que cada vegada més pacients sobreviuen a la malaltia i amb menys efectes secundaris. Les obres es van iniciar el 2010 i han costat 15 milions d'euros. Per visitar aquesta nova unitat, l'alcalde Jordi Ballart ha rebut el conseller Boi Ruiz. La trobada s'ha fet a l'Ajuntament de Terrassa. Com és habitual i com dicta el protocol, el conseller ha saludat la regidora de Salut, Josefina Soler. A més, Boi Ruiz ha fet el mateix amb la resta de regidors i portaveus dels grups municipals del consistori. Després de signar el llibre d'honor de l'Ajuntament, l'alcalde i el conseller s'han reunit al despatx d'alcaldia abans de desplaçar-se fins a l'Hospital de Terrassa. Més coses. El govern català té gairebé enllestit el Pacte Nacional per la Infància. Es tracta d'un full de ruta per tal de protegir joves i infants. A més, i d'altra banda, aquest estiu la Creu Roja impulsarà unes beques d'alimentació destinades a nens i nenes.
Era un encàrrec heretat de l'anterior govern de Convergència i Unió i després de mesos de feina, el Pacte Nacional per a la Infància veurà la llum aquest juliol. Així ho ha anunciat la consellera de Benestar Social i Família, que en un acte de Creu Roja ha dit que el pacte ha de ser un full de ruta per protegir infants i joves. No estem parlant estrictament de la infància en risc, no estem parlant estrictament de la infància en situació de pobresa, sinó dels infants i joves, de com les polítiques han de tenir en compte elements de, i polítiques de protecció, de prevenció, però també de participació. Adreçats als infants amb més necessitats, Creu Roja posarà en marxa dilluns que ve el programa de beques d'alimentació. A través d'una targeta de compra preveu donar 22 euros setmanals a un miler d'infants. Seran els mateixos nens, més o menys, que han estat amb el programa de beques menjador, també pels seus germans, i serà justament amb una entitat que està, una entitat comercial que està arreu de Catalunya. Serà un tema amb targetes per poder anar a comprar, o sigui, no seran ni amb cues ni amb tema estigmatitzadors ni molt menys. Infància, gent gran i les persones sense ingressos són els tres eixos prioritaris de l'atenció de Creu Roja per la crisi. L'inici de la Festa Major comportarà canvis de trànsit a la ciutat. De fet, avui mateix els autobusos municipals han començat ja a circular pels carrers Arquímedes i Galileu. I és que fins al proper 2 de juliol la Rambla d'Ègara estarà tallada al pas de vehicles. Terrassa es prepara per la Festa Major que comença aquest divendres i un dels primers canvis que notarà la ciutadania són les restriccions de trànsit. Des de les 10 de la nit de dimecres i fins les 6 del matí de dimarts, dia 2 de juliol, la Rambla està tallada al trànsit de qualsevol vehicle des de la plaça del Dorer fins al centre cultural a l'alçada del carrer Arquímedes. Una vegada més, aquest canvi fa que totes les línies dels autobusos s'hagin de desviar aquests dies pels carrers Arquímedes i Galileu. Les parades ja s'han senyalitzat per informar els usuaris de les modificacions de pas i recorregut. A més, per garantir la mobilitat en transport públic, durant la Festa Major també s'amplia l'horari dels autobusos, en concret de les línies 2, 3, 4, 5, 8 i 9, que circularan fins a les 3 de la matinada, divendres, dissabte i diumenge. Les restriccions de trànsit han motivat també el canvi d'ubicació de la parada de taxis de la Rambla, entre Doctor Cabanes i el portal de Sant Roc, que es trasllada a l'estació d'autobusos situada a la plaça del Dorer. D'altra banda, una altra de les modificacions a tenir en compte serà durant la celebració del Castell de Focs el proper dimecres 3 de juliol. El trànsit quedarà tallat a l'Avinguda Josep Tarradellas, a l'Avinguda Abat Mercet i a la Ronda de Ponent de les 9 del vespre fins a les 12 de la nit. En finalitzar el darrer acte de la Festa Major, també hi haurà un servei especial d'autobusos que sortirà de la plaça Lluís Companys per arribar als diferents barris de la ciutat. I parlem ara d'una nova descoberta al campus de l'UPC a Terrassa. I és que un grup d'investigadors ha dissenyat un mètode per identificar l'ordre dins sistemes caòtics complexes. El treball es podrà aplicar en àmbits com ara el canvi climàtic o els terratrèmols. A la pel·lícula Contact, Jodie Foster i el seu equip reben una senyal extraterrestre. No és fins a mitja pel·lícula, al cap d'una hora, que no la descodifiquen i descobreixen que la senyal incorpora instruccions molt precises per construir una nau espacial. Haguessin tardat molt menys si haguessin utilitzat el nou mètode, més senzill, de l'equip d'investigadors de la UPC comandat per Andrés Aragoneses per identificar l'ordre dins de sistemes caòtics complexos. Aquest mètode el que permet és, en una seqüència temporal caòtica, distingir-ne l'ordre i extreure'n el soroll. És com identificar una melodia suau en un estadi de futbol. Com a eina de treball han utilitzat el láser. Hemos hecho un montaje experimental, curiosamente, con un láser de semiconductor, de los comerciales, que en según qué situaciones, toda su dinámica, es decir, la luz que emite, se producen unas caídas en la potencia que emite y esas caídas son aleatorias, son muy complejas. Es decir, no es algo periódico, sino que no sabes cuándo va a tener lugar. Entonces ya tenemos un sistema complejo y entonces es en ese sistema complejo donde hemos aplicado este método para ser capaz de distinguir cuándo uno de esos sucesos, de esas caídas de la potencia, es debido a un proceso o es debido a otro proceso. Aragoneses ha identificat aquestes variacions de potència en paraules. Amb el nou mètode sap quines paraules es repeteixen més, quines són més comunes. No es pot predir amb exactitud quan es repetirà una paraula, però sí fer-ho amb probabilitat. L'aplicació apresa a partir del raig làser es pot aplicar a altres seqüències temporals caòtiques. És el cas, per exemple, del nombre de tuits que s'envien al llarg d'un dia. En el caso, por ejemplo, de los twitters, pues tienes un twitter, luego tienes otro, que no sabes qué distancia va a haber entre uno y otro, y luego tendrás otro, y podemos ver qué correlación puede haber entre un tweet y el siguiente
basándonos en esta escala temporal, o por lo menos extraer cierta información que hasta ahora pues no se podría extraer esta información. ¿No? Aquest mètode també pot ser útil per estudiar la freqüència dels terratrèmols, el canvi climàtic i la resposta elèctrica de les neurones. I d'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa farà millores d'accés al servei de gestió de l'espai públic, unes oficines instal·lades al carrer Igualtat. Aquests dies s'instal·larà un elevador per tal de facilitar l'entrada a aquestes dependències municipals. L'Ajuntament de Terrassa millorarà l'accessibilitat de les dependències del servei de gestió de l'espai públic a través de la instal·lació d'un elevador que permeti salvar la diferència de nivell entre el carrer i les oficines. Aquest dimecres han començat les obres i està previst que finalitzin divendres. El Servei Municipal de Gestió de l'Espai Públic, que aplega la gestió del Parc del Vallparadís i el servei anteriorment conegut com a manteniment urbà, té la seva seu a l'antiga fàbrica Noguera, situada al número 52 del carrer Igualtat, a tocar del Parc de Vallparadís. L'edifici fa funcions de magatzem, cotxeres i oficina, i fins ara l'única manera d'accedir a les oficines és mitjançant escales. Per aquest motiu, en compliment del Pla Municipal d'Accessibilitat als Edificis Públics, s'instal·larà un elevador vertical que permetrà l'accés a les oficines a les persones que no poden pujar escales per anar en cadira de rodes o per altres motius. L'elevador haurà de salvar un desnivell de 150 centímetres. La cabina tindrà una superfície de 90 per 120 centímetres, amb terra antilliscant i els laterals semioberts per poder veure des de l'exterior. L'empresa Elevadors Torres executarà l'obra per 6.512 euros. I a Terrassa podrien faltar places de secundària al curs 2014-2015, sobretot si no es construeixen els dos instituts previstos a la nostra ciutat. Així s'ha exposat durant el plenari del Consell Escolar celebrat aquest dimecres. Si la Generalitat no adjudica un pressupost per a la construcció dels instituts programats de Can Roca i les Aymarigues, a Terrassa podrien faltar places de secundària a partir del curs 2014-2015. Així s'ha exposat en un plenari de balanç de curs del Consell Escolar que s'ha fet a l'Escola Tecnos aquest dimecres a la tarda. Cada vegada que passa un any són nivells, grups de la infantil i primària que pugen i arribarà doncs, que el gran boom, el gran creixement ho tindrem potser aquest curs no, el proper curs, el curs 15-16, el curs 16-17. No? Si això no va en paral·lel en quant a la construcció, el proper any a l'Institut Can Roca li hauran d'aplicar o col·locar alguns mòduls annexes per poder acollir a tota la població. Per tant, aquest serà un problema i un problema greu a la ciutat. En el Consell també s'ha tractat el lleuger creixement en la demanda de secundària previst per al pròxim curs, acompanyat d'un descens a la demanda de places de P3 i de la matrícula viva. Un curs 2013-2014 que continuarà complicat per les retallades en la majoria de pressupostos dels centres d'ensenyament, així com els problemes derivats de la nova llei d'educació i l'afectació que tindrà la reforma de l'administració en l'ensenyament de la ciutat. I avui obrim els esports amb hoquei herba femení. I és que la World League d'Espanya ha caigut per 3-0 davant la Xina. D'aquesta forma, el combinat nacional jugarà el proper dissabte davant els Estats Units. Es jugarà al cinquè lloc, una plaça que els podria donar el bitllet pel proper Mundial. I d'altra banda, continuen els moviments de jugadors per reforçar les plantilles de cara a la temporada vinent. L'Atlètic ja ha donat per tancada la primera plantilla masculina. El club agrenc ha fet públic els últims dos fitxatges. Es tracta del defensa alemany Fredrik Gropper, internacional sub-16 i sub-18 amb el seu país, que aquesta temporada ha jugat a la segona divisió de la Bundesliga. D'altra banda, l'altra incorporació és la del davanter holandès de 30 anys, Dom Prins, procedent de la segona divisió holandesa. Els dos jugadors cal sumar l'agarenc Pau Freixa, que torna a l'Atlètic després de jugar a Sant Sebastià. També pugen al primer equip els juvenils Pol Parrilla i Ignasi Torres. Aquests jugadors cobriran les 5 baixes que ha patit l'equip de Can Sales per la propera temporada. També els equips de futbol es reforcen per la propera temporada. És el cas de la Unió de Futbol JAVAC Terrassa. L'any vinent, el juvenil jugarà a la Divisió d'Honor i ja ha presentat 9 cares noves.
La Unió de Futbol Base Jab aquí Terrassa ha presentat aquest dimecres els primers fitxatges per la temporada 2013-2014. El conjunt que dirigirà un any més Oliver Vallabriga s'ha reforçat de moment amb nou jugadors de cara a afrontar una exigent campanya a la Divisió d'Honor, la màxima categoria juvenil. Les cares noves provenen en la seva majoria de Preferent i de Lliga Nacional. De la Dama arriben el defensa Ivan Silvano i el davanter Aitor García. Del Cornellà B, el migcampista Borja Polo i el davanter Ivan Enríquez. Del Manresa, el migcampista Albert Rivera, mentre que del Gimnàstic Manresa prové el defensa Guillem Maza. El davanter Jordi Altimira del Mollet i el migcampista Pau Roca del Manlleu completen la nòmina de reforços per la propera temporada. En les properes hores, el Java acabarà de saber el destí del porter David Ruiz, procedent de l'Albacete de Divisió d'Honor. Tot i presentar-se ahir a les instal·lacions de Can Jofresa, ha rebut ofertes d'altres clubs. A aquests noms s'han d'afegir els que han renovat: Roger Brunet, Jonathan Vinasco, Jordi Maturana, Francesc Clotet, Pablo Mitjans i Adrià Castellano. Aquest últim, cedit per la Dama aquesta temporada, tornarà a jugar sota les ordres de Vallabriga. Un porter i un interior esquerre són les dues últimes incorporacions previstes, ja que la resta de la plantilla es completarà amb l'equip de Preferent. A l'espera de conèixer el calendari per la propera temporada, el juvenil del Java començarà la pretemporada el dilluns 22 de juliol, on té previst jugar diferents amistosos. De moment s'han confirmat els partits contra el Rubí de tercera divisió, els juvenils de divisió d'honor del Cornellà i l'Europa i amb el Sant Joan d'Espí de la segona catalana. I acabarem els esports amb un apunt de natació. El Natació Terrassa va organitzar dissabte el Trofeu d'Estiu Fase 1, una competició que va aplegar prop de 300 nedadors procedents de 18 clubs diferents. La delegació garenca va sumar dues victòries. Pau García es va imposar la prova dels 1.500 metres lliures i Elena Núñez ho va fer als 400 estils. El Natació va pujar també al podi en els 1.500 lliures amb la segona i tercera plaça de Pol Pérez i Roger Soler. A més, als 100 metres braça, Jordi Pérez va aconseguir el segon lloc. D'altra banda, Roger Soler, Pol Pino i Paula Pujol van ser tercers als 400 estils, 100 esquena i en 400 estils femenins, respectivament. Les colles castelleres de Terrassa preparen la seva actuació de festa major. Serà el proper diumenge al Raval de Montserrat i aquests dies els locals de Minyons i també de Castellers són l'escenari de les últimes proves abans de l'exhibició. Les colles castelleres de Terrassa, els Minyons i els Castellers fan una crida a la participació en la jornada castellera de diumenge de festa major mentre aquests dies preparen els últims assajos de cara a la Diada. Els Minyons de Terrassa treballen per fer un 3 i un 4 de 9 i un 5 de 8 i un 4 de 8 amb agulla. També estan assajant dos castells de gamma extra, el 2 de 9 amb folre i manilles i el 4 de 9 amb el pilar, una construcció que mai han descarregat. Aquest any una de les dificultats dels Malva és el canvi generacional que estan fent. Jo diria que arribem en un moment de forma molt bo. El que passa que també és una de les coses que vaig dient, que la colla, en veritat, ara mateix el que no té és gaire veterania, encara que pugui semblar el contrari, és a dir, que tinguem molts anys d'existència, però els castellers que pugen al tronc tenen, bueno, fa relativament poc que hi pugen, hi ha hagut un canvi generacional important que s'ha anat fent també tots aquests anys, i ara una mica es tracta que ells donin la talla i veure on podem arribar. Jo estic molt convençut de que podem avançar. Per la seva banda, els castellers preparen per festa major el 3 i el 4 de 8, el 2 de 7 i el pilar de 6. Un dels principals reptes dels últims assajos és la consolidació dels castells de 8. El castell que més em preocupa ara és el 3 de 8, perquè fa 12 anys que no el fem. És una estructura que l'any passat sí que la vam aconseguir fer neta l'assaig dos cops, aquest any hi hem treballat molt, tinc una baixa d'última hora d'ahir, d'un dels quarts, que està treballant, o sigui, el vaig haver de canviar ahir, I bueno, el que passa que ahir va anar molt bé, per exemple, la prova, esperem que avui i demà vagi perfecte, i llavors ja ho acabarem de decidir com veiem l'ambient a plaça. També hem de sortir de 4 de 8, que només hem fet un castell de 8 aquest any. Els castellers intentaran repetir el pilar de 6 després de ser la primera colla en descarregar-lo al primer intent en la Diada de l'any passat. I d'altra banda, la Societat de l'Embut s'acomiada de Terrassa. L'entitat, nascuda l'any 1991, considera que ha complert el seu objectiu. Després de recuperar la festa del Carnestoltes per a la nostra ciutat, han decidit que és el moment d'una renovació total.
La Societat de l'Embut, organitzadora dels últims 36 carnestoltes a Terrassa, plega. L'entitat que ha contribuït decididament a la recuperació després del franquisme d'una de les festes més boges i populars, es dissol havent organitzat, difós i potenciat la participació en la festa transgressora per excel·lència. La Societat de l'Embut no plega del tot, sinó que ho fan els seus actuals responsables per renovar i transformar-se en una altra associació, amb cares noves, nou model de gestió i amb un nom nou que encetarà una nova etapa i continuarà amb el ja insubstituïble Carnestoltes Terrassenc. Els membres de l'associació se'n van donant les gràcies i agraïments a totes aquelles entitats, associacions i persones a títol individual que han col·laborat per tirar endavant la festa. En el seu historial queda la creació del Ball de Màscares amb més de 4.000 persones, el sopar de comparses al Carnestoltes infantil, l'escultura commemorativa del 25è aniversari o el llibre recopilatori dels 30 anys. La creació estrella ha estat l'enterrament del Carnestoltes, una proposta imaginativa que al llarg dels anys ha evolucionat per convertir-se en un dels millors de Catalunya. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Tornarem demà, però serà a les 7 de la tarda. I és que aquest divendres Canal Terrassa Vallès se'ls oferirà una programació especial amb motiu de l'inici de la Festa Major. Així doncs, l'informatiu arribarà una hora abans del que és habitual, a les 7 de la tarda. Bona nit i que descansin.